Amics i amigues, vos presente a la meva estimada viola de roda. I es diu viola de roda perquè té una roda així que quan la faig rodar frota les cordes i provoca un so. Això que sona ahí baix és un bordó que depenent de la cançó que jo vull cantar ne posa un o un altre. I així, esta se diu trompeta o ritme. Si li pegues així un poc més fort, i ara vos vaig a cantar la primera cançó que jo crec que vaig escoltar. Esta cançó me la cantava ma mare per a menjar la sopa. Ai, mira que jo era molt mal menjador. Ara també, però d'una altra manera. Ma mare me cantava una cançó per a menjar. A veure si l'endevineu. Vaig a fer la melodia, Escolteu-la bé. Fa així. Vos sona? El Micalet de la Seu. Doncs anem a cantar-la. 1, 2, 3 i... El Micalet de la Seu, xim-pum, ole, ole, pum, ca-ca-pum, meu! Sopa! Ah! En ixe mec, ma mare me donava la primera cullerada i continuava cantant. S'ha obert com una magrana, xim-pum, s'ha obert com una magrana, xim-pum, ole, ole, pum, ca-ca-pum, mec! Dice mec, el feia curtet. Jo encara tenia la boca plena. El Micalet de la Seu, la culpa la té l'obrer, xim-pum. I ara, una història que em va contar Paco Muñoz, un altre ben gran. Ell em contà que el Micalet de la Seu és un campanar que està al mig de la ciutat de València i es va construir en l'any 1480. Més de 40 anys va durar en construir i en aquella època, que era una època medieval, la ciutat de València estava amurallada. Hi havia unes portes per a controlar qui entrava i qui eixia. I quan hi havia algun perill, tocaven les campanes i el llaurador que es trobava fora de la ciutat mirava les campanars, sabia que havia perill, deixava la feina, entrava dins de la ciutat, tancaven les portes i tots els pirates que venien pel mar no podien entrar. I per la nit, què feien quan hi havia algun perill? Per a no despertar a la població, botaven a foc allí dalt del campanar i el llaurador que estava fora de la ciutat, quan veia que havia foc, deixava la feina, entrava dins la ciutat, tancaven les portes i allà estaven tots guardaets. Conten i diuen que una vegada aquell home que tocava les campanes i botava foc va fer una nit una gran foguerada tan gran que el campanar, el Micalet de la Seu, bum, es va obrir com una magrana. D'ahir ve la cançó que vos acaba de cantar. Això, jo no sé si és mentira o és veritat, però la cançó i el conte s'ha acabat. Hola, em dic Iris i faig classes a l'Escola Llebeig de Vilobí del Penedès. Només voldria dir-vos una cosa en aquests dies de confinament, que segur que ho esteu fent superbé i que no patiu perquè tot anirà bé. Hola, hola! Soc Vicky, de l'Escola El Trenet de València. I aquest és un missatge per a tots els xiquets i les xiquetes, però especialment per a xiquets i les xiquetes del Trenet. Per a dir-los que ben prompte estarem a l'escola jugant amb la resta d'amics i amigues. Ara heu d'estar a casa, escoltant contes, veient teatres, jugant a muntó. I prompte anirem al Trenet. Mua! Hola, amics i amigues, jo sóc Mari, senyor d'infantil de les Comes. Actualment estic de baixa maternal i em veuen tocava incorporar-me al col·le, però no podré perquè jo també em quedé a casa. I volem aprofitar este vídeo per a fer dos cosetes. Primer, donem les gràcies a tots els que esteu treballant per a que la resta ens quedem a casa. Gràcies a tots, sigueu del sector que sigueu. I segon, volem enviar-vos una endevinalla, a veure qui la sap. Què és el que es fa amb els dos braços? Ens agrada molt rebre'n, també és molt bonic donar-ne i ho fem moltes vegades. Les abraçades! En breu ens podrem donar tots moltes abraçades de nou, paciència, ànim i res, ens veiem prompte. Adeu! Hola, soc Rebeca
soc mestra en el Centre d'Educació Especial de Xàtiva i res, donar-vos ànims i que estos dies hem d'aprofitar per a jugar en família, aprendre coses noves i gaudir del temps junts. I m'agradaria que feres la cançó de la princesa Ratolina. Moltes gràcies, Dani Miquel.